El monstre de colors. No puc explicar de quina emoció és el blau. Trist, a veure com estem tristos, Mariona. Tristos. I hem dit que eres suau com el mar. Suau. I no ens ha confiat. A veure. Dani, la cara enfadada. Dani, la cara enfadada. Sofia, cara enfadada. La por fa que ens amaguem. Amaguem-nos, tots amagats, tots amagats. A veure, amagats. Amagats. A veure. Diu, quan tens por et tornes petit. A veure que petit ets. El color verd, què vol dir? La calma. Petons de l'amor! Molt bé! Qui és aquest?